el valor de la solidaritat per nosaltres en aquesta escola és important. I només que ens van indicar la idea que serviria per ajudar a gent desfavorida, ens hi vam apuntar i els nens, tothom s'hi va sumar. La primera idea va ser exposar de manera visual el consum d'aigua que fèiem a l'escola. I vam pensar, bueno, a veure, el consum que fem en un mes, impossible, són 168.000 litres. No, no, no. Després els nens van proposar, bueno, el consum que fem en una setmana, i tampoc podia ser. Eren 42.000 litres. Vam proposar també el consum que teníem en un dia, impossible, 8.000 litres. I al final, només perquè fos evident del consum que fem, vam arribar a consensuar que faríem l'exposició perquè tothom se n'adonés del que gastem en una hora. I en una hora són 1.000 litres. I la idea va ser fer una piràmide de 7x7, que encara no està acabada, 6x6, 5x5, 4x4, fins a pràcticament són 5 pisos. Hola, bon dia, com esteu? Bé. Tenim un problema, perquè els nens no acaben d'entendre això, el mecanisme que hem fet. I per això estem que feu alguna cosa, perquè els nens acaben d'entendre el que hem fet amb l'ampolla i la cisterna, perquè no l'han entès. Podem un PowerPoint? Sí. Això és la cisterna sense l'ampolla, que quan pitxem el botó gastem 5 litres d'aigua. L'ampolla ocupa el litre i llavors cada vegada que tirem del botó cauran, en comptes de 5 litres, cauran 4, perquè l'ampolla ocupa un litre. Com a centre, vull dir, un dels valors que tenim de solidaritat està complet absolutament. I després és important que els nens han adquirint aquests bons hàbits, els estan adquirint en el dia a dia. Crec que també els porten a casa seva i que crec que formaran part, en principi, i espero, de tota la seva vida, de fer un consum responsable de totes les energies que tenim. La Marató és una campanya de bones pràctiques en l'ús i el consum d'energia en els equipaments públics. Té el valor afegit de destinar l'estalvi econòmic aconseguit a la lluita contra la pobresa energètica. Des de la Gerència de Serveis de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona hi hem col·laborat fent aquest vídeo i oferint altres recursos del programa Passa l'Energia.